Hola, bon dia. 1 d'octubre comencen les emissions regulars de Canal 9 Televisió Valenciana. En primer lloc, emetrem un missatge del molt honorable president de la Generalitat. Lleis més retrògrades i a poc a poc donem passos enrere aconseguint destruir tot allò que a poc havíem aconseguit amb els nostres esforços i el dret de tots. Digues. Ja. Però absolutament. No ho sé. Imagina't. Com ho han fet? Este traig era de passarel·la. De veritat. Imagina't. A mi no m'he tocat, home. Jo era tan sola que no sé què feia seguir este traig, perquè fins ara em ve gran, però realment eren les coses que tenia la fantasia del directe. Com veu amb vostès, el programa al principi decía què fue de los ballet tú, però finalment el ballet tú seguirà treballant, seguirà així amenitzant el programa, però el que volem també és compartir una nit de reivindicació, d'alegria i de somriures. I per això donem la benvinguda a Ferran Gadea i Juli Isla. Bona nit, companys i companyes. Volem agrair en primer lloc al Teatre Thalia per acollir-nos de manera tan generosa per a celebrar de nou la nostra festa, el nostre aniversari i els nostres premis. Al Vena Teatre per fer-nos un espai al seu escenari, a Llapadú per la seva incondicional ajuda i a Eva Zapico, Nelo Gómez, Jordi Carceler, Juan Ernesto, Mundi i el famós ballet Golden Dance, que com heu vist tenen un gran futur professional, i a la resta de col·laboradors per l'esforç i les ganes d'aquesta nit en la que en el fons pot tenir que celebrar. Però volíem fer-ho, volem celebrar que continuem de fer-ho. Amb un 90% d'actors i actrius sense treball, poques coses més podem dir, perquè es tracta d'una xifra que ho diu tot. Però volem tornar a dir-ho. Cal tornar a dir-ho. No ens cansarem de dir-ho. Amb una televisió executada, un teatre públic sense rumb i les companyies privades sobrevivint sense recursos, sembla que la solució està clara. Així no anem a cap lloc. El cessament de l'actual subdirectora general de Teatre i Dansa és una de les nostres reivindicacions. Tot un clàssic dels nostres discursos i les nostres protestes. Però no ho demanem per capritx. És una necessitat urgent i de sentit comú, anomenar algú de consens que ajudi a construir i remar amb tots en el mateix sentit. Algú sense records, manies, algú amb verdadera capacitat per gestionar, per cohesionar, algú que no dinamitzi els esforços dels seus superiors per normalitzar les relacions entre el sector i l'administració. Algú amb un passat net i amb una visió clara,
lluny de la foscor i l'absurd actuals. Perquè el teatre públic fa molt de temps que no està responent a les nostres necessitats, vivint en contínua improvisació i pagant desfetes del passat. I mentre el temps passa i nosaltres ja no podem esperar més. Saben els nostres responsables quina és la situació real de la majoria de nosaltres? Saben què significa no poder dedicar-te a l'única cosa que saps fer? Darrere de la lentejuela hi ha la ràbia i la impotència. Darrere d'una llum bonica hi ha la desesperació. Darrere del primer acte hi ha la frustració. Darrere dels diners a taquilla hi ha la desolació. Darrere d'un assaig hi ha un me'n vaig corrent que entra de cambrera. D'altra banda, el president Alberto Fabra ens ha abandonat i aniquilat el nostre treball. S'ha carregat la nostra professió i ha destruït per complet allò que cada vegada sabíem fer millor. Ens ha deixat sense futur. Per això, tornem a demanar-li que se'n vagi a casa. Que si ha sigut valent per tancar la nostra televisió, siga valent també per convocar eleccions anticipades. Honestament, no podem més que desitjar-li tots els fracassos del món, tots els fracassos professionals, i que es senta tan frustrat com nosaltres el dia que va a pagar Ràdio Televisió Valenciana. I per a remarcar-ho tot, la rebaixa de l'IVA cultural continua sense arribar. Però avui volem acabar amb esperança. Volem dedicar-li les últimes paraules a aquells companys i companyes que lluiten cada dia per tirar endavant, a aquells que heu tingut l'oportunitat de treballar, a aquells que no heu pogut treballar, a aquells que busqueu com sobreviure, a aquells que resistiu, a aquells que no abandoneu. Animar-vos i encoratjar-vos i desitjar-vos amb totes les nostres forces que s'acabi ja aquest malson. Som actors i actrius. Som 400 actors i actrius. Els nominats al Premi AAPB a la millor interpretació masculina de teatre són Àlex Cantó, per Lucy, de fer una obra de teatre. En realitat, Eva, en un principi el que volia era treure's de damunt un animal molt gros. I va buscar moltes maneres de fer-ho i al final li va quedar l'única que sap, o la millor que sap de totes, que era fer una obra de teatre finalment. I com no volia fer-ho sola, perquè assajar un mes sola, estrenar sola i fer pocs bolos sola és molt difícil. Aleshores va buscar un company i per això li ho dedicaré a ella. Gràcies.
Em trobo molt millor. Ha sigut com en un d'aquests programes de televisió en què obris una porta i trobes un cadàver. Detesto aquests programes. Jo no havia vist un cadàver en tota la meva vida. Jo només el de Montío Morris. Tenia 94 anys i un dia es va ofegar amb un cereal. Larry, no creus que és el més emocionant que ha passat en el nostre matrimoni? És massa emocionant per al meu gust. Jo em conforme amb un dia de pesca o amb el dia del pare, de veres. O veient Bing Crosby per la quinta avinguda, no necessite un assassinat per alegrar-me la vida. Qui ho ha fet? Probablement encara estava en l'habitació, amagat en l'armari. Recorda de repetir-me-ho abans de llitar-me. M'ajudarà a dormir. I això valdria dir que ens ha vist. Fantàstic, ja no podré ni tancar els ulls. Què vols que faci? Estic terroritzat i a més un poc borratxo. Qui van incinerar? Tu què creus? Ni idea, però segur que no va ser el senyor House, perquè té coartada. Sí, però jo no m'ho crec. No se ho creu, no es creu la coartada. Anem-nos-en, tornem a casa. ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí, Jorge? ¿Qué está pasando? Ja em trobo molt millor. Ha sigut com en un d'aquests programes de televisió en què obris una porta i trobes un cadàver. Detesto aquests programes. Jo no havia vist un cadàver en tota la meva vida. Jo ja em sento un cadàver. No tornaré a doblar a Woody Allen, ni tu a Diane Keaton, almenys durant un temps. Rafa, per què canvies el diàleg? Estem doblant una pel·lícula, no crec... Ja ho sé, però a mi em fa l'efecte que això s'ha acabat. Només espero que la nostra pel·lícula tinga un final feliç. Hi ha massa gent fent cua a l'oficina de l'atur. Demà mateix demanaré a l'INEM una cita prèvia. Qui ho ha fet? Probablement encara estava en la mateixa habitació, amagat en l'armari. Em recorda de repetir-me-ho abans de llitar-me. M'ajudarà a dormir. I això voldria dir que ens ha vist. Fantàstic. Ja no podré ni tancar els ulls. Què vols que passa? Estic terroritzat. I a més un poc borratxo. I qui ha tallat els cables? Tu què creus? Ni idea. Però segur que no ho ha fet Paco Telefunken, perquè té coartada. Sí, però jo no m'ho crec. No se ho creu. No es creu una coartada. Eixe home és l'únic heroi d'esta història. De teatre són Verónica Andrés per Lucy, Rebeca Mar per Casa de Muñeca i Eva Zapico per el Gran Arco. Eva Zapico.
gràcies. Bueno, compartir-ho en el meu company Àngel, perquè sense ell no hauria sigut possible. Compartir-ho també amb tota la gent de l'equip del Gran Arco i donar-vos les gràcies, perquè la veritat és que hem rebut un recolzament molt, molt carinyós i molt generós per part vostra, i estic molt agraïda, ha sigut molt guai. Bueno, i res més, ja aprofito, ja que estic així, Fabra, dimissió. Gràcies. I així estem. Més que Canal 9. I per suposar més que el conveni de teatre. Però si estem fent teatre, perquè respecte al doblatge i a l'audiovisual, passàvem per la paret, ja sabeu. Potser segueix a la clau. No tindré convenis laborals i potser així d'aquesta manera, bé, això és un altre discurs. 25 anys. Només han passat 25 anys. Punt i seguit que sona a retrobament i celebració. Estic orgullós dels actors i les actrius. Hauríem d'estar orgullosos un dels altres de veres. Som creadors, veterans, no tan veterans, uns són nous, altres són novíssims, trinquen. Així hi ha talent, genialitat i gosadia. La professió és de qualitat, plural, pública i en valencià. A la heroïcitat, però l'estructura que articula que aquests elements coincidisquen és quasi inexistent. Davant d'aquesta realitat, el que una associació d'actors i actrius complisca 25 anys de viva i permanent activitat sindical produeix felicitat i esperança, sobretot esperança. Però per arribar fins ací no hi ha prou experiència. Entren en joc altres factors, com ara estar enamorat de la teva professió i viure-la amb entusiasme. 25 anys d'entusiasme. Un dia, ara fa 25 anys, un tal Joan Pérez, que estava per Barcelona fent teatre, se'n va tornar a València per fer els figurants de Cossetxí Sinisterra, una producció del Centre Dramàtic de la Generalitat Valenciana. Se'n recordeu? I li va dir a Teresa Lozano que havien de fer una associació d'actors al País Valencià, que havien de mirar pel nostre futur. Mireu, perquè Woody Allen així ara mateix, no? Deia, el futur deu sempre interessar-nos perquè és el lloc on anem a passar la resta de la nostra vida. I Cal Joan Peris va portar els estatuts de l'Associació d'Actors de Catalunya, van formar una junta directiva, Pilar Almeria, Paco Alegre, la gran Consol Soler, Pilar Martínez, Rui Delgado, Eduardo Zamanillo, després un local, comissions de treball, i tot això sense telèfons mòbils, ni correus electrònics, ni Twitter, ni Facebook, ni WhatsApp, ni res d'això. Reunions i més reunions, vagues, convenis, una revista anomenada FUAC, un butlletí, l'Equiliquà, que per cert va néixer a la terrassa de la casa de Pilar Almeria, aleshores també a casa, en companyia d'una altra gran, que és Isabel Requena, gràcies a un llibre que teníem per allí que es titula Valencià en perill d'extinció. En el terreny de la publicació, el butlletí, el FUAC, el record de Carles Pons és inevitable, com també és inevitable el record de Germà Montaner, Enric García, Julio Salvi, Pep Gil i tants altres. Més recentment, Carme Belloc, Montsen Frus, Rosa Navarro. Sense ells, la interpretació es queda una miqueta òrfena. Però no només la interpretació, també l'escriptura teatral, la direcció escènica, el disseny de vestuari, el cant, les titelles i les tertúlies teatreres acompanyades de whisky i ducados. 25 anys! Pot ser que és un bon moment per demanar perdó a aquells que hem fet patir. Però també és un bon moment per donar gràcies a la vida. Perquè mentre visquem a l'escenari i hi hagi algú mirant-nos i escoltant-nos, seguirem vius. I si hi ha algú que ens escolta, i si espectador no és de la professió, ja que més.
jo hauria així sense xulleta, però xica, dic per si pas. El Premi Taules, que no me la gaste, no me la gaste, eh? Tu t'ho he pensat a casa, no me la gaste, però no! El tema, el Premi Taules és el premi que s'otorga en reconeixement a... Això, és que la frase sí, eh? Doncs ho hauríem escrit tot perfecte. S'otorga en reconeixement a la tasca feta en favor dels actors de la teatral en general, del fet teatral, vale? O d'alguna entitat o personatge d'aixina del que és de l'Estat. Això ja d'entrar, aquesta frase ja s'ha quedat i diu, no se'n diu el Fa por, perquè ara hem de complir.
Hem generat un instrument que penso que ha de ser útil per tots. S'ha fet gràcies a l'esforç de moltíssima gent a la que vull donar les gràcies en nom de tots. Han estat molts anys de farena, posats, i de molta feina intensa que ha valgut la pena. Ha valgut la pena perquè ha acabat en la unitat de tots els sindicats de tot l'estat espanyol. Esperem que aquesta unitat siga una unitat de la diferència, enriquidora per tots, no una uniformitat. I per això lluitarem. I lluitarem també per donar allò que la nostra professió es mereix, que són els instruments per poder treballar des de la dignitat i la llibertat. Gràcies a tots i des de la dignitat i la llibertat treballarem per ser millors cada dia un poquet més. Moltes gràcies. El Premi Narcís, un premi que és un referent per tots aquells que en el seu esforç, la seva dedicació, han fet que els drets dels actors i actrius valencians, poc a poc, hagin estat ahí defensant-nos. Hi havia una època que també es donava el Premi Narcís Negre, però ara no tenia molt de sentit perquè sempre se'ls enduïen els mateixos. Nosaltres volem recordar en aquests 25 anys alguns dels companys que han rebut aquest guardó. Isabel Requena, Germán Montaner, Enric García, Teresa Lozano, Pep Ricard, Joan Gadea, Rafa Contreras, Julio Salvi, Aureli Delgado, Juan Mandi, Xavi Castillo, María Antonia Martínez, Teresa Soria, Neus Agulló, Enric Benavent, Eduardo Zamanillo, Amparo Mayor, Trini Guillén i molts, molts més companys. Per això és important este premi. Primer, perquè reconeix un talent al llarg dels anys i una dedicació al nostre col·lectiu, i també perquè és l'homenatge que fan companys i companyes. Jo l'any 89 vaig tenir el privilegi de formar part d'aquell primer grup que vam ficar en marxa aquesta associació, però estic encara més satisfet perquè han passat 25 anys i el relleu ha estat present dia a dia. Per tant, per això ens hem de felicitar tots. I a més he de dir que en aquella primera Junta entre d'altres estaven els premiats d'esta nit. I al fi és la nostra festa, no? Sí, quina festa? Ah, no has de ser així. Com som? Però si ja se ho han carregat tot. Jo no tinc Poseu-me les ulleres. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. Espera. Pilar Almería y Paco Alegre. Muchas gracias. Es un goig compartir este narcís amb Pilar, ja que al llarg dels anys hem compartit també escenaris, projectes, amics, fins i tot ens hem casat. I vull agrair a aquells que m'han ajudat a arribar ací.
a tot el PTV, que ha sigut mitja vida professional meva, a tots aquells que han confiat en mi, una llista massa llarga i no la llegiré, i com no, a les meues xiques, Alba, Marina, Yolanda. Per a mi també és un orgull compartir amb Alegre, un amic incondicional i un company de viatge en la professió. La veritat és que este Narcís em fa moltíssima il·lusió, perquè pense que és el millor premi que poden donar, perquè és l'estima dels companys. I m'agradaria compartir-lo també amb la meva família de la vida, especialment amb Carla, que ella ja sap per què. I amb tota la família de la ficció, i amb tots els que hem compartit el projecte de la companyia Teatre Micalet. Joan Peris. Sí. Complir 25 anys, jo no, l'associació, no és qualsevol cosa, i menys en els temps que corren. Arribar fins ací és un mèrit de tots, així que volem compartir-lo amb tots, els que d'una manera o altra heu invertit hores de la vostra vida pel col·lectiu, i també els que han pagat les quotes religiosament. Sense ells no s'hauria pogut tirar endavant. Este Narcís és per a tots. Després a la festa ho celebrem. El muntatge dels figurants, ho hem dit, de José Sánchez Sinisterra, va ser el punt de partida de la nostra associació. Allí va coincidir una bona part d'actors i actrius que formaren la primera junta directiva. Érem moments d'esperança, hi havia feina, i vam pensar que era bo unir-nos per regularitzar les contractacions laborals. Tot estava per fer. Recorde reunions, discussions, assemblees. Recorde especialment un viatge a Barcelona amb Teresa Lozano. Anàvem plenes de papers amb totes les inseguretats d'aquí comença, però amb la il·lusió d'estar fent camí. Viatges a Madrid, els principis d'Iscre, la dedicació incansable de l'actriu Consol Soler. En aquelles primeres reunions de la Junta, si no em falla la memòria, estava la banda de nosaltres, Teresa Lozano, Consol Soler, Aureli Delgado, Pilar Martínez, Eduardo Zamanillo, Alberto Cebreiro... Juanjo Prats... Després de marcar Santiago Sánchez, no sé, potser em deixa algú. I tot gràcies a los figurantes. Vull fer una atenció especial per reivindicar a tots aquells companys de professió que formen el món dels figurants. Aquests personatges que estan presents en tots els escenaris i també a les pel·lícules i a les sèries. Cap paper és xicotet. Tots són imprescindibles. Los figurantes. Com diria Groucho Marx, partint d'allí hem assolit les més altes cotes de misèria. Fi de la cita. En estos temps, ara ens ho dic, en estos temps en què fins i tot els sindicats estan tan desacreditats, hem de tindre molt clar que l'associació és fonamental per poder continuar lluitant. Cal reconèixer el treball de l'actual junta directiva que s'està deixant la pell en uns moments tan complicats. L'altre dia vaig anar al teatre i vaig veure Penet, un text de Xavo Jiménez. I en un moment de l'obra, un actor jove que tots coneixem, Toni Agustí, es preguntava: i tot el que estem fent, per a què? Se'm va encongir el cos, la veritat. I és normal preguntar-se-ho quan pràcticament el 90% de la professió està a l'atur. La majoria de la gent fa 1.000 hores al dia per traure una misèria que no arriba ni tan sols per a menjar. Ens passa als joves i ens passa als més grans, que tenim moments de desànim, de voler abandonar. Però pensa que tenim una responsabilitat. Estem escrivint la història d'aquests moments convulsos. Tant la gent que crea textos sobre la seva manera d'entendre la vida amb les seues noves formes, com la gent que revisa els clàssics per apropar-los a les nostres realitats. Els actors i actrius són d'una pasta diferent. Si no, no es pot entendre que nosaltres, que tan sols figurem en els percentatges de les retallades, seguim treballant, creant, mostrant la nostra feina com una necessitat imperiosa de contar i que ens escolten.
Ser actor o actriu, i no parles de ser famós, això és un accident de la carrera, només passa en un 2% de la professió. Parle de la necessitat de representar, de posar-te en la pell d'un altre. Això no morirà mai. El teatre és un art tan antic com el món i ha passat per molts moments dolents com el d'ara, o de pitjors. Però no ens deixem arrastrar per aquesta riuada de pessimisme. Ens ha tocat ser protagonistes d'un canvi que farà història. Per això penso que hem de seguir lluitant, perquè acabarem trobant el camí. Teresa Lozano fa molt de temps em va dir: només et respectaran pel teu treball. Hem de seguir plantejant-nos dubtes, impregnant-nos de la vida per fer més gran el nostre imaginari, aprenent dels companys, dels grans i dels joves. El premi més gran ara mateix és la nostra pròpia exigència professional. I com deia el mestre Peter Brook, no oblidar que el viatge és el destí. Tenim una missió: escriure este període d'història que ens ha tocat viure. Difícil, però també apassionant. Sempre ha sigut la missió dels còmics parlar d'això, parlar d'això. I ara tenim una època que és una mica, amb una gran quantitat de material per a parlar. El teatre és necessari per a la societat. Fer un parèntesi en la teva vida i escoltar la història que et conten, eixir-te'n de les teves preocupacions durant uns moments. Fer teatre és com entrar en un món segur on, com a mínim durant una hora i mitja, no pot passar res més del que estava previst. Fer teatre és un acte de valentia. Quan puges a un escenari, diuen, es segrega una quantitat d'adrenalina similar a quan tens un accident de cotxe. Però quan més actues, comences a valorar a tota la gent que t'ha precedit i comences a entendre la complexitat de la nostra feina. Hem d'estar alerta contínuament per aprendre més, per plantejar-nos nous reptes actorals. Fer teatre és un treball d'equip, un equip que és la teua família. Fer teatre és una manera de viure i tenim la sort de viure treballant en allò que ens apassiona. Però hem de ser incansables en exigir la dignitat com a treballadors de la cultura, com ho han fet altres abans i nosaltres ens hem beneficiat. En no defallir en sensibilitzar als polítics, siguin del signe que siguin, demanant-los que consideren el teatre com un servei públic. Sempre hem sigut dialogants i hem tingut paciència. Però ara mateix estem al límit. És urgent una política teatral clara que ens oferisca una visió de futur. I ho hem de fer junts, els joves i els grans, respectant-nos, estimant-nos, ajudant-nos i treballant per recuperar la dignitat de la professió que hem construït durant aquests 25 anys. Tenim actors i actrius molt potents, amb molta experiència, directors, escriptors, il·luminadors, escenògrafs, gestors, que ja han demostrat de sobres la seva vàlua professional. Gent jove amb una increïble energia i capacitat creativa. Quan nosaltres començàrem, no teníem ni tan sols referents, però mai no està per tornar a començar. Hem de treballar per fer millor la nostra feina, per eixir canvi de sensibilitat vers la nostra professió. Hem d'aconseguir que ens estimin, que ens valoren, que ens consideren part important de la història. Perquè som testimonis de la nostra història. Moltes gràcies. Bona nit a tots. Acaba així la programació d'avui. Bona nit a qui vaig a descansar i bona sort a qui vulgui allargar un poquet més la nit. Fins demà.
comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando? Jo me'n recordo perfectament el primer dia que vaig veure Canal 9. Crec que era Gelo Miralles. Comença així un informatiu especial. I Diego Braginski. Hola, bon dia. En ma casa, mon pare plorava de veure televisió en valencià. És que és la nostra llengua. Però tots sabem que una llengua que no té presència als mitjans de comunicació és una llengua condemnada a una mort lenta. On estan els actors valencians? Els actors sabem com està la societat, però hem d'entendre que els actors també són societat. Estem en les cues de l'atur. Vivien gràcies a la nostra televisió autonòmica que paguem tots els valencians. Els nostres drets com a individus, la meva llibertat, el que hem aconseguit 25 anys de lluita. I que se dobla en València per a que els nostres xiquets i per a que les nostres famílies vegin produccions en València. Jo vull que el meu fill tinga aquesta base. Jo he crescut en aquesta base. I gràcies al treball de Canal 9, pues hem pogut evolucionar molt i això ens ha donat l'oportunitat d'eixir fora. Només per veure el personatge, per la història d'un autògraf o tot això, fas que vinguin al teatre. De Vallelema, l'Alqueria no es tanca. Canal 9 no és només l'Alqueria Blanca. Els principals actors que protagonitzen la sèrie de més èxit d'esta televisió. Actors i actrius valencians que des de fa 24 anys impulsen el sector del doblatge i de l'audiovisual. I que haurem d'emigrar. Que això s'acaba, senyors. S'acabarà, és el final, però no del doblatge. Del doblatge, de les produccions audiovisuals, de tot. Han alertat del perill de mort per al seu sector. No tancat el sector, no una empresa, sinó el sector. 4.000 famílies i els de treball. L'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians insta al poble valencià a defensar el nostre patrimoni i els nostres governants a trobar una solució de consens. El que està clar és que si no està, no podrem no canviar-la tampoc. Canal 9! No és tanca! Canal 9! Aquesta televisió valenciana, aquesta ràdio, és possible. La societat valenciana reclama una ràdio i una televisió pública en valencià i de qualitat. Són altres els que l'han pervertit, els objectius de Ràdio Televisió Valenciana, i l'han convertida en una eina de manipulació i propaganda. Obra divisió! Obra divisió! Obra divisió! Obra divisió! Obra divisió! Som altres els que l'han duta a la ruïna, a la Ràdio Televisió Pública Valenciana, amb una gestió nefasta, i els que han buscat el benefici propi en lloc del benefici social. Ara volen tancar Ràdio Televisió Valenciana els mateixos que l'han dut a la desfeta econòmica i al descrèdit social. Canal 9 no es tanca! Canal 9 no es tanca! Canal 9 no es tanca! Canal 9! Tornar al passat, esta tele, esta Ràdio Televisió Pública Valenciana no vol tornar al passat. Reclamem una televisió per al futur, volem ser el futur, volem ser l'espill on es puguen mirar els valencians i valencianes. I per això visito el carrer, per a dir ben fort que Ràdio Televisió Valenciana és nostra i la volem nostra!